Hola, què tal? Avui us vull ensenyar a fer una llanterna d'ombres. És una activitat super senzilla i als infants els encanta. Per fer-la, tan sols necessitem un got de plàstic o de cartró, precinta, rotuladors, si són permanents molt millor, i unes tisores. Jo he fet servir les de la cuina perquè és més punxegut i és més senzill de retallar. Que el primer que farem serà retallar el cul del got. Tallem un tros de precinta i li fem un dibuix, com aquest. Ara el posem al got i ara necessitem una llanterna i com jo no en tinc, faig servir la del mòbil i queda així. Enfoquem la llanterna per dins del got i podem veure els dibuixos reflectits a la paret. Podem fer el monstre de colors, també. Podeu fer tants dibuixos com us vingui de gust. Podeu aprofitar aquesta tècnica per treballar moltíssimes coses. Per exemple, si estan aprenent les lletres, les podeu pintar i que les vegin a la paret. Podeu també fer els colors, els números, animals, qualsevol cosa que us vingui al cap, tot és possible. El que sí que és veritat, que si teniu llanterna es veurà millor que amb el mòbil. Amb el mòbil costa una mica. Jo no en tinc. Veieu que si no en teniu també es pot fer. Espero que us agradi molt, espero que us ho passeu molt bé i això segur que als peques i les peques de casa els encanta. I ja veieu, és molt senzill de fer. Ja en dieu. Que vagi molt bé, fins un altre dia. Adeu!